Hola a tots i a totes, anem a fer equacions de segon grau, les completes. Ara veurem què són les completes i com resoldre i saber les solucions. Recordeu que teniu el vídeo del discriminant per saber quantes solucions poden haver i entendre-ho també gràficament. Si no l'heu vist, el veieu i després torneu. Anem a veure, una equació de segon grau sempre sabeu que té que tenir una x elevat al quadrat, a la 2. Val? Llavors, quan són completes? Quan tenen a, és a dir, un número amb x a la 2, més un altre número que és b amb x, més c. Val? Si no tenen a, b i c, no són completes. En el cas de les completes, com es resol? Utilitzant aquesta fórmula. Aquesta fórmula ara la veieu molt difícil, però després us la sabreu de memòria, perquè és bastant fàcil. Si no, la teniu al costat amb els apunts i així aneu fent. Llavors, quin seria el primer pas? El primer pas farem que és identificar les lletres. És a dir, en aquest exercici d'aquí, en aquesta equació de segon grau, veiem que és de segon grau i té A, B i C. Llavors és el primer que hem de fer. La A, què és? La B, què és? Ai, la B l'ha posat en verd als altres exercicis. Bueno, és igual. Llavors, la A, si la identifiquem, és aquí. Si no hi ha res, recordeu que és una x al quadrat. Per tant, la A és 1. Després posem el verd, que és la B, que és el número de l'esquerra de la x. No sempre estan ordenats, per tant, fixeu-vos, la b és la que està al costat de la x. Per tant, la b és menys 5 i la c és el número independent, el que està sol. El terme independent es diu. Val. Quan tenim les incògnites, el segon pas seria substituir aquestes lletretes a la fórmula. Val? Llavors, només farem això, tenint aquesta fórmula, on posa B posarem menys 5, on posa A posarem 1 i on posa C posarem 6. I ja estaria, aniríem a poc resolent. Llavors anem a fer a poc, x igual a i ratlla. Val, ara toca menys. Aquest menys és de la fórmula, per tant l'hem de posar sí o sí. I ara toca B, i la B és menys 5. Per tant, com la B és menys 5, jo ho poso tot entre parèntesis. Després toca més, menys. Ja veurem per què s'utilitza això. Vale? Arrel quadrada, b al quadrat. Per tant, menys 5 i tot això al quadrat. Val? Sempre entre parèntesis, perquè si no el 2 no afectaria el menys. I volem que afecti a tota la b. Menys 4 per a, que és 1, per c, que és 6. Bé, tot això i ara sota 2 per A, que és 1. I ara anem resolent això mica en mica. Aquest menys 5, al final queda 5, més menys, arrel quadrada, i ara aquest menys 5 al quadrat, que són 25, i menys 4 per 1 per 6, tot això d'aquí ho podeu posar a la calculadora, si voleu, queda 24. I aquí baix un 2. Anem a seguir. 5 més menys arrel de 1. Per què arrel de 1? Perquè 25 menys 24 és 1. I aquí seguim. I ara solucionem l'arrel. Més menys i l'arrel de 1 és 1. Entre 2. I ara què passa? Que tenim aquí dos signes. Aquests dos signes ens serveixen per tenir dues branques. És a dir, dues solucions o una duplicada. Seria, jo segueixo aquest i utilitzo el més de dalt. Val? Estaré utilitzant aquest més. 5 més 1 entre 2 i això ho solucionem, que dona 5 més 1, 6, entre 2. Llavors, 3 és una de les solucions. I ara utilitzem el de sota, el menys. 5 menys 1 entre 2. Que això seria 4 entre 2 i és 2. I això què vol dir? Primer que té dues solucions. Llavors el discriminant hauria de donar positiu. I aquestes dues solucions què volen dir? Que pel eix creuen 1, 2, 3, imagineu-vos que és això,
creuarà per aquí, pel 2 i pel 3. Per tant, sabrem que la paràbola és bastant estreteta perquè ha de passar per aquests 2 punts. I com sabem que la A és positiva, serà com una cara contenta, per tant, segurament farà així. Val? Llavors, fins aquí solucionar les equacions completes. Qualsevol dubte ens dieu. Adeu!